Hola, som un alumnes de primer B, primer F, primer E, que estem fent un projecte que es diu Realitat augmentada amb la Menorca Talaiot. A Torre-en-Galmés hi ha dues coves, possiblement retocades en època tardoromana i medieval. La primera va tenir funcions d'enterrament. Una de les tombes van ser utilitzades en època medieval i d'altres en època romana, picades al terra. La segona cova, que es diu Cova de Sòlid, va ser utilitzada per a la font Patafona, és a dir, que es va utilitzar per la fabricació d'oli. De fet, encara hi ha els trulls, que són els instruments que serveixen per fabricar l'oli. Són dues pedres que aixafaven les olives, que després l'oli queia al recipient. Un dels costats de la cova va ser emprat com a tomba. Aquesta pedra és on ficaven el soli, les olives aquí, i després les aixafaven i queia soli. I aquí tenim una altra pedra, i allà en el fons hi ha el recipient